Jo no m'imagino gaire de jubilat perquè m'imagino fent el mateix que faig ara gairebé, llegint i escrivint. Ara potser sí que en comptes de llançar un enigma de bon matí, escoltar-lo des del llit i que una noia amb una veu angelical digui l'enigmaria d'avui és això, no? Costa imaginar-te tu mateix. Em sembla que era el Barral que en les seves memòries deia de quasi, quan tenia 40 anys, deia de quasi tot hacía 20 anys. Perquè sí. Un tendeix a fixar la imatge que té de si mateix en un moment determinat, que jo crec que és bastant el pas de l'adolescència a l'edat adulta, no? Sí. I et costa imaginar-te d'una altra manera, no? Jo entenc que la gent més gran, a mi de vegades m'ho pregunten, i jo no sóc economista, no? S'ha fet un embolic una mica gros sobre això de les pensions, perquè jo crec que hi ha hagut gent que ha mentit deliberadament i d'altra que no, que senzillament no sabia de què parlava. Sí. No? Però per demanar-t'ho gairebé com per aclarir-ho, el sistema de pensions espanyol que es fonamenta en un repartiment de les rendes de la població activa d'aquell moment i no pas en cap dipòsit d'anys enrere? No? Per suposat, per suposat. Sí, sí, el sistema de pensions és un sistema de repartiment, de manera que vol dir que les pensions es paguen amb les contribucions socials que paguem a la Seguretat Social en el mateix exercici. Aquest és el sistema, de manera que no depèn de la quantitat que s'ha acumulat en el passat, que és el que a vegades la gent es pensa. Totes les cotitzacions que he anat pagant durant molts anys, ara resulta que les perdré. No, això no va així. La por aquesta generada sobre una incertesa de que perdré i tot plegat, queda neutralitzada quan tu mires els ulls dels uns i dels altres i proves d'imaginar-te qui treballarà amb més, diguem, força i amb més eficàcia, és a dir, qui generarà més recursos de les dues propostes que tens al davant. No? Una Catalunya independent, si apretéssim un botó, ja portéssim 10 anys ser independents, tio, escolta'm, perfectament, vamos, tindria un sistema de pensions sanejat i sòlid i millor que el que tenim ara. Jo el que he viscut aquí i el que visc constantment amb amics i amb familiars és, sí, un enfrontament dialèctic, sí, una disputa en qualsevol moment, de vegades d'una intensitat molt inferior a un Barça-Madrid de l'època del Mourinho, no? La carta del Felipe González, era una mentida que una persona del Felipe González pugui acabar caient en aquests topicassos, no? Quan diu allò del feixisme i el nazisme, és que ell s'ha acabat creient que realment el que està passant a Catalunya és fruit d'un procés d'intoxicació col·lectiva, de propaganda dels mitjans oficials. Però com és possible? Com és possible, això? Que un home com el Felipe González acabi caient en aquesta, com diria, amb aquesta simplicitat, amb aquesta cosa tan barroera. No? Quan un diàleg es fa amb dues veus que parlen amb una longitud d'ona diferent, és molt difícil que la batalla de la legitimitat, que hi podem estar tots d'acord, concordi amb la batalla de la legalitat. Perquè el que estem veient és que la separació de poders ha desaparegut, la legalitat és una arma d'ús polític. I si ara som on som, és perquè l'Estatut del 2006, jo crec que és l'esgotament i la culminació d'aquest intent. És la culminació, mai havíem anat tan lluny amb l'intent de fer això i d'aconseguir-ho, i no ens vam sortir, vam fracassar. I és el fracàs de l'Estatut del 2006 que diu, escolta, és que les terceres vies no han estat possibles. Aleshores, si algú parla de tercera via, jo no m'ho puc creure si a la vegada no em ve l'interlocutor espanyol oferint-la. Catalunya ja els ha ofert, s'ha cansat d'oferir terceres vies. Tu estàs dissenyant un joc, has de donar possibilitats a tots els jugadors perquè per una via o per una altra aconsegueixin els seus objectius. Actualment, les regles del joc en el tauler ibèric, fan del tot impossible que hi hagi cap possibilitat de plantejar-s'ho per la via establerta, que és on t'envien per enviar-te via morta. No? Clar, davant de totes aquestes constatacions, jo crec que és molta la gent provinent de tots els sectors i de totes les, diguem, adscripcions polítiques que han fet la reflexió de dir... Això ja no va prou. L'objectiu que aquest país aquesta vegada se'n surti mereix la pena? Tota. Aquest país està en condicions de tenir un sistema
de tot, eh? Una economia, un sistema cultural, un sistema públic de pensions, de salut, millor del que té, sens dubte. Tenim mitjans per aconseguir-ho? Segur. La gent ha de tenir por perquè una Catalunya que s'hagués d'espavilar pel seu compte estaria pitjor que ara? D'això no n'ha de tenir de por. Ara, jo crec que la gent sí que ha de ser exigent amb els seus governants perquè les coses es facin ben fetes.